serà, procedirem a calentar l'oli. Querem el chocolate, ¿no? Voy a ponerle. Que ja teníem per ensenyar-vos, ja els tenim fets i ara procedirem a treure'l. La pell, ens agafi aquest toc ja més taronjós de la gamba cuita i ja està, ja heu vist. Un minut per dir alguna cosa, amb un minut, O sigui, poquet a poquet, perquè es pugui veure cada cosa. Però jo ahir la vam fer que ens ofereix la verdura quan està escalivada, no? Que està cuita però no està polligida, no està... al punt de... Vale? Hem fet servir mitjo sec, Sí. això, el picant que us agradi. Hem trobat tomàquets d'orígens diversos, però tot, quasi, segurament tot. Penseu que després li acabarem de donar la textura que desitgem. Ja amb la cocció no... Això sí que ens aportarà un punt d'aigua i per mi, com que aquesta recepta no té problemes de res i vull pujar el foc,